Hola, Joves lectors, avui es convidem a un viatge engic LNND la Ventafox, un conceau que ens ha fascinat durant segles, escrit per Charles Perrault au segle XVII. Aquest relat ens transporta a una època de castles, bullseye, per descomptat, molta engiaia. Coneixem la Ventafox, una jove de gran bondat i bellesa, amb cabells rossos llargs, que viu sota el joug de la seva cruel madrastra i germanastres, mentre ella treballa sense parar. Les seves germanastres, orgulloses i vanitoses, i es preparen per un gran burial. Un dia, arriba una invitació al burial, omplint la casa de Mochi, except per la pobra Ventafox. Després que tots marxen, la Ventafox es queda sola i plora desconsoladament, somiant amb poder anar al ball. Per de sobte, una llum brillant il·lumina la habitació i apareix la seva fada padrina, amb un somriure dull i una vareta màgica. Amb un toc de la seva vareta, una simple carbassa es transforma en una magnífica carrossa dorada, llesta per portar-la al ball. I els ratolins del jardí es converteixen en elegants cavalls, i un llangarder en un cotxer, tot gràcies a la mgia. I el seu vel vestit de serventa es transforma en un vestit de ball blau engic i brillant, amb uns sabatilles de crystal. La fada padrina li fa una advertència important. Ha de tornar a casa abans que el relat toqui les dots de la nit. La Ventafox arriba al palau, i la seva entrada és tan espectacular que tots queden meravellats per la seva bellesa. I el príncep Rochefort, un jove elegant i noble, queda captivat a l'instant i la convida a ballar. Ballen tota la nit, oblidant el temps, mentre la música s'alça omple el cel amb la seva melodia. Per de sobte, les dots campanades comencen a sonar, recordant a la Ventafox la promesa que ha de complir. La Ventafox fug a cor queda del palau, i en la seva pressa, perd una de les seves sabatilles de crystal a l'escola. I el príncep, confús i desolat, troba la sabatilla i decideix que nom és casar amb la noia a qui li encaixa perfectament. I el príncep envia els seus homes a buscar per tot el regne la propietària de la misteriosa sabatilla de crystal. Finalment, arriben a la casa de la Ventafox, on les seves germanastres intenten, sense it, posar-se la sabatilla. La madrastra Rochefort intenta impedir que la Ventafox s'emprovi la sabatilla, per el príncep insisteix. Amb un cor ple d'esperança, la Ventafox s'emprova la sabatilla, i per a sorpresa de tots, li encaixa perfectament. En un instant, la seva roba de serventa es transforma de nou en el seu vestit de ball, revelant la seva veritable identitat.
La Ventafox, ML su gran cor, perdona les seves germanasters I la seva madrastra, mostrant la seva bondat. Ix, la Ventafox il par incip es casen, vivent filios per sempre en un regna plure d'amor I justia. Era, Joves detectius de cons, pensum junts, percu criu que la Ventafox no es va venger de la seva familia el final, quins tres adjectius utilitzer u per descrier la Ventafox I quins tres per a la madrasta, basant vos en les seves actions, si tingu siu una fada padrina, quin object quotidi transformaris in un mig de transport imgec I percu, criu que la sort de la Ventafox va canviar nom es per la mgia, o tam per la seva actitud I bondat. Recordu, la bondat I la perseverana es en valors molt poderosos. Continue legend I somient.